Què tal? Siguin benvinguts al programa A Debat. Iniciem una nova temporada i ho fem amb una novetat important, i és que a partir d'ara també ens podran escoltar a través de Ràdio Gandia Ser els divendres de vesprada i, com no, continuarem fidels als nostres espectadors ací en Telesafor. I per començar temporada hem cregut convenient convidar als portaveus dels 3 grups municipals a l'Ajuntament de Gandia per analitzar amb ells com s'inicia este curs polític, tot i que també, cal dir-ho, ha sigut un estiu molt intens políticament parlant. I si hi ha hagut alguna cosa que ha marcat la política en estos darrers mesos o en aquestes darreres setmanes, ha estat aquesta decisió presa per l'alcalde de Gandia de suprimir els sous dels portaveus polítics de l'oposició i també suprimir la figura del secretari de grup. És un assumpte que volem tractar avui en A Debat, però també preguntarem als nostres polítics per altres assumptes, com per exemple aquest pla d'ocupació. Veurem si realment està donant els fruits que pensaven que haurien de donar, o, per exemple, com afectarà la butxaca dels gandians la pujada progressiva d'impostos o de preus públics. Anem ja a abordar totes aquestes qüestions. Els presenta els nostres convidats. José Manuel Orengo, portaveu del grup municipal socialista, benvingut. Moltes gràcies, molt bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, gràcies per estar amb nosaltres, benvingut. Un plaer, gràcies Marina per convidar-me. Josep Miquel Moya, portaveu del grup municipal del Bloc Compromís, almenys de moment, benvingut. De moment, gràcies. Bueno, doncs m'agradaria començar per allò que he comentat en primer terme, senyor Soler, aquesta decisió de l'alcalde de Gandia, després recolzada pel grup municipal, de suprimir el sou dels portaveus, de suprimir la figura del secretari dels grups municipals, una decisió que l'oposició ha qualificat de moltes maneres, decisió dictatorial, abús de poder. Per què no s'ha arribat a un terme mig? Realment pensen que això no pot acabar passant-nos factura? Bueno, és que nosaltres, i ho ha dit en alguna altra ocasió, no estem governant pensant en les pròximes eleccions, sinó aprofitant allò que va dir el gran polític, estem governant pensant en les pròximes generacions. I aquesta decisió no és una decisió aïllada, que se pren ni per revanxa política ni per castigar a l'oposició, sinó que forma part d'un conjunt d'actuacions de diverses mesures de reducció de la despesa de l'Ajuntament de Gandia i del personal eventual. Estem en una crisi econòmica fortíssima, sense parangó en la història, i les persones, les famílies estan passant-ho molt mal, les empreses també, i els ajuntaments, els polítics, les administracions públiques devem de donar exemple i donar aquest primer pas per tal de dir que a nosaltres també ens afecta la crisi i també prenem mesures en aquest sentit. L'última decisió, jo vull recordar que va ser presa per el govern de la ciutat, no per l'alcalde ni pel grup municipal, sinó per el govern de la ciutat, i a més comptava en una mesura que era que l'alcalde s'ha llevat el sou. Jo crec que hi ha que destacar això. A més, com bé has dit, s'elimina el secretari de grup i nosaltres creiem que és necessari que respon a una decisió contextual, és a dir, de l'actual situació de crisi econòmica. Això no vol dir que després... L'oposició ha demanat un terme mig, arribar a un acord. No, l'oposició ha demanat que se compra el ROPLE. El ROPLE és el reglament de pleno. I nosaltres han dit que perfecte, que si se complís el reglament de pleno i se complís el marc normatiu al 100% de forma íntegra, que les dedicacions parcials que ara tenen l'oposició no haurien de percebre'ls, perquè això correspon a... les dedicacions estan correspongudes amb una delegació de govern i per tant no tindrien... Tampoc s'estava complint el ROPLE? No, però... Perquè vostès cobraven? Efectivament. No, és que el ROPLE no existia, per tant no se podia complir. No existia en la legislatura passada? El reglament de pleno no. És un reglament que per ser gran ciutat també instaurat, però sí que és cert que en la llei de... ara ho dirà. Però sí, efectivament era un pacte que existia entre els grups municipals. Però nosaltres, torno a insistir, no fem això per a castigar a l'oposició, ho fem perquè creiem que és la millor decisió per a la ciutat i per als nostres veïns, perquè en definitiva són ells els qui paguen el nostre sou públic.
i decisions d'aquest tipus prenen més, no només en el camp del personal eventual, que ja han fet una reducció important, sinó ara quan tinguem que fer els pròxims pressupostos tenim que continuar reduint deute públic de l'Ajuntament, entre altres qüestions perquè ens ho marca un pla econòmico-financer que vam aprovar al principi de la legislatura i que, com dic, ve supervisat per el Ministeri. Per tant, nosaltres considerem que en cap moment pot afectar a aquesta capacitat de fer oposició, tant al Bloc com al Partit Socialista, i que entenem que se puguen cabrejar, però nosaltres estem en altre tipus de qüestions que crec que preocupa més a la ciutadania que si un polític cobra o no cobra un sou. Senyor Orengo, què li sembla aquesta decisió? L'hem sentit parlar ja en diverses ocasions, no s'ha arribat a aquest terme mig. Mira, primera qüestió, jo crec que els ciutadans estan cansats de que nosaltres estiguem tots els dies a la gresca i del lío i parlant de les nostres pròpies coses en vez de parlar de les d'ells, no? Però al cinc en dia jo sé que la gent està molt formada i sap perfectament el que està passant. Tenim un alcalde que, més que un alcalde, és un empresari i entonces no admet la crítica. Cada volta que li critiquem ens castiga. A mi no me pot castigar perquè el meu sou depèn de la Diputació i per tant estic fora del seu alcance, però els companys del grup socialista han passat de tindre 2 dedicacions i 2 parcials, una persona que feia les tasques d'administració del grup i un periodista que feia de secretari de grup, en aquests moments no tindré cap dedicació exclusiva i no tindré ni tan siquiera ni a la persona d'administració ni a la persona de comunicació. Mentre el govern continua tinguent intactes pràcticament totes les dedicacions exclusives, per l'excusa de que ells governen i nosaltres estem ahí com per a fer l'idiota. Mire, nosaltres tenim un paper democràtic. És de veres que ens separen 250 vots entre els vots del PP i els vots del Bloc i el Partit Socialista. Perdona, 204 vots. I és de veres que li van donar una majoria absoluta per a que governara i solucionara els problemes de ciutadans i que se dedicara a aquestes coses. Però cada volta que este grup o el Bloc li fa una crítica, el senyor alcalde castiga fent que no tinguem mitjans per a poder fiscalitzar l'acció de l'oposició. Doncs mira, en democràcia, un governa i l'altre fiscalitza. Jo quan estava governant tenia una fiscalització molt forta del Partit Popular, de la senyora Carla Ripoll, del senyor Javier Reig, que tenien un sou pagat per l'Ajuntament per a que pogueren esquadrinyar tot allò que feia l'anterior alcalde. Doncs ara nosaltres reclamem que en un període d'austeritat, si n'hi ha que fer una reducció, i això jo crec que ho entendrà tot el món, doncs aquesta reducció siga lineal. Ens tenim que baixar un 10% el sou, ens el baixem. Ens tenim que baixar un 15, un 20, un 20. Igual, o un 30, així i en la Diputació de València, en tots els llocs, perquè els polítics és de veres, tenim que fer els mateixos sacrificis que li demanem als ciutadans, però no pot aprofitar un govern, una conjuntura, per a que de manera tramposa o dictatorial, o conforme vostè vulgui dir-li, digui ara l'oposició no té recursos. I damunt sempre vaig l'amenaça de i si continueu així criticant, encara us passaran més coses. Doncs mire, nosaltres ens deguem als nostres electors, a unes persones que van dir nosaltres votem el Partit Socialista i som els que representem i el Pleno té que tenir aquesta capacitat. El Partit Popular ha pegat una espècie de cop d'estat on hi ha un caudillo que li diuen Arturo Torró, que les seues decisions se transmeten automàticament a la Càmera de Representants del Pleno i el Partit Popular les secunda. En privat no estan d'acord, alguna persona de quan en quan ho manifesta públicament com Carla Ripoll i en públic ho defensen tots a una. Ja dic que no és el principal problema de Ciutadans, doncs la veritat és que no, però un atac a la democràcia que pot portar conseqüències de futur en una ciutat com Gandia, on sempre totes les oposicions des de la democràcia, des de l'alcaldia des de la UCD fins a totes les alcaldies del PSOE, tot el món ha comprès que tan digna és la llavor del govern per resoldre problemes com la llavor de l'oposició per a fiscalitzar les accions del govern. I en això es basa la democràcia. Bueno, el polític que parlava de governar per a les noves generacions i no per a les properes eleccions era Lula. A mi me sembla quasi que hasta una immoralitat que per a parlar d'este tema s'esmente a este polític brasiler. Estem davant d'una decisió que jo crec que és avantatgista. És avantatgista perquè ells saben perfectament que són mesures populistes en aquests moments en els que la gent està realment patint, i això és cert i tots coincidim. Però clar, d'ahir a argumentar, primera, qüestions econòmiques,
d'estalvi econòmic. En tota la llau de mesures que al mateix temps està prenent el propi govern municipal, o per exemple, quan té la capacitat de fer alguna que li pertoca, que pot suposar un estalvi, com és l'eliminació de 2 regidors no electes, que ningú obliga a tindre'ls, és una decisió o una capacitat de la ciutat per ser gran població, però no estem obligats a tindre'l, doncs em sembla que no es sosté massa. Diu que no es fa per castigar a l'oposició. Bueno, doncs digue'm a veure per què es fa. Perquè, efectivament, no se prenen mesures a nivell del govern, el govern continua tenint amb 14 regidors amb dedicació exclusiva. Clar, ara sembla que és que l'oposició no treballa en l'Ajuntament, que els únics que treballen en l'Ajuntament és des del govern, i se diu, per a contrarrestar, que l'alcalde també s'ha llevat el seu sou. Bueno, jo sobre aquest gest, jo crec que no tardarem massa en saber coses sobre aquest gest de per què s'ha llevat el sou, però de tota manera crec que probablement no tardarem molt. Però independentment d'això, a mi em preocupa perquè és que jo preferiria el contrari. Jo preferisc un alcalde que cobre i que es dedique, i se li pugui exigir. Se li pugui exigir perquè cobre per dedicar-se a la ciutat i que tingui això com a única prioritat. Única prioritat, no que tinga altre tipus d'interessos que per tant poden desviar un poc, entre cometes, la seva atenció, òbviament, per a poder menjar. Així el que s'ha fet és, tret de lo del sou de l'alcalde, tornes a dir, molt simbòlic i de tota manera un poc populista, és efectivament deixar a l'oposició sense recursos humans, és a dir, sense secretari de grup i sense les exclusives. Ningú està parlant del que van a cobrar, estem parlant del com. Estem parlant que el que s'ha fet és dir, en una decisió absolutament unilateral per part de la majoria absoluta, és dir, mira, nosaltres pensem que l'oposició no té dret a que ningú dels regidors de l'oposició es dediquen en exclusiva, puguen dedicar-se a això, que és fer oposició. Bueno, doncs si això no és una decisió absolutament antidemocràtica, nosaltres no sé com ho veiem. I, des de luego, el que demostra és, efectivament, la poca memòria que es té, perquè és que no és que fos un acord entre els partits i que fos les regles del joc, sinó era el que existia, i el senyor Víctor sap perfectament que sempre el Partit Popular, que fins ara no havia estat mai en el govern, sempre ha tingut secretari de grup per a poder realitzar les tasques que necessitara i regidors que es dedicaven en exclusiva. Torno a insistir, amb independència de la quantitat econòmica del que cobren, que això seria una altra discussió. Per tancar aquest tema, Víctor. Sí, per contestar un poc a allò que s'ha dit. Aquesta mesura té un caràcter eminentment econòmic, de reducció de deute, quantificat. 600.000 euros, fins a 600.000 euros en el que resta de legislatura, més de 100 milions de les antigues pessetes. 100 milions de les antigues pessetes, una quantitat considerable que, com dic, se suma a tots aquells retalls que han fet en personal eventual des de que són govern de la ciutat. Lineal és per a tot. Recorden que, per citar només algunes i de forma molt breu, reducció del sector públic empresarial, que suposava una despesa important per a aquesta ciutat. Hem reduït quasi fins a un 15% el sou dels regidors des que són govern. Hem eliminat la paga extra també de Nadal dels regidors. Nosaltres, com a govern, hem eliminat també una dedicació exclusiva. I tot això, en definitiva, configura un paquet de mesures que no és ni per a castigar l'oposició ni per a restar-li capacitat de fer política, sinó perquè la ciutat i la societat així ho demana. Respecte a que era una qüestió de pacte que sempre s'havia fet, vostè, senyor Orengo, va ser el primer que va trencar aquest pacte de forma unilateral a la legislatura passada, o sigui que crec que no és el més indicat per a donar aquest tipus d'eixos, perquè, com dic, vostè en aquest moment va ser la primera vegada en la història d'aquesta ciutat que se va trencar aquest pacte. I no vaig entrar en desqualificacions com que a l'alcalde més recolzat de la història d'aquesta ciutat, el senyor Arturo Torró, que ha obtès majoria absoluta, això no ho ha fet ningú fins ara en la història de Gandia, vostè li denomina caudillo perquè no és així i perquè ha sigut recolzat per una ampla majoria de gandians i gandianes. I respecte a el que deia el senyor Moya, per contestar-li, jo no sé si són mesures populistes o no, pot ser que siguin populistes, però en tot cas són les mesures que des del govern creiem que són necessàries. I un apunt més, una reflexió. Fins ara mai havia hagut en l'Ajuntament de Gandia un govern en majoria absoluta, un govern d'un únic partit, és a dir, no existia aquesta estructura político-administrativa a l'Ajuntament de Gandia i, per tant, hi ha noves estructures, noves decisions que jo entenc que a l'oposició i a la gent
que ha estat molts anys en política, com són el senyor Moya i el senyor Orengo, puguen molestar, perquè no és la forma que ells entenen de fer política, perquè una dedicació, és a dir, cobrar un sou, no és únicament per a tindre responsabilitat davant els ciutadans. La responsabilitat se té per el càrrec, per ser triat per els ciutadans, cobres o no cobres. O sigui, la responsabilitat crec que és molt més que tindre un sou, i jo crec que en això l'alcalde ha fet un exemple que a més ha sigut recolzat per molts sectors i per molts ciutadans, no només a Gandia sinó a la Comunitat Valenciana i a Espanya a través de les xarxes socials. Per tant, creguem que és la millor mesura i en cap moment pensem que sigui una mesura populista o per a castigar a l'oposició. Molt ràpidament, per donar un pas endavant. Jo crec que, Víctor, si defens les coses que no te creus, en aquesta apariència de convicció aniràs perdent poquet a poquet la teua credibilitat. I t'ho dic de veres. Primera, perquè defens una cosa en públic i defenses una altra cosa en privat. No n'hi ha ningú sector d'esta ciutat que recolza això, només que els hooligans que saben que per tacticisme anem a intentar fer desaparèixer a l'oposició. Per què? Perquè tenim una majoria absoluta i podem fer allò que mos vinga en gana. En la legislatura anterior ningú va deixar el grup del Partit Popular i té que vindre la senyora Carla Ripoll a recordar-li que va dir si yo no hubiera tenido un sueldo para poder dedicarme al ayuntamiento no hubiera podido hacer la labor de oposición. Com avui, no em toca a mi defendre-ho, però ho defendré perquè entenc que la persona afectada no ho fa per pudor, el senyor Josep Miquel Moya té que tornar-se'n al seu puesto de funcionari en la biblioteca perquè no viu de la política ni tota la vida ha viscut de la política. Alguns, des de ben jovenets, sí. Altres, es començarem en altres coses i acabarem dedicant-nos a la política i, efectivament, quan te dediques 24 hores al dia, tu, la teua família, d'algun puesto té que menjar. I si no te donen aquesta dedicació en l'Ajuntament de Gandia o en la institució que estàs representant en una gran ciutat, com en València, com en Alcoi, com en Alzira, com en qualsevol puesto de la Comunitat Valenciana, tens que tornar a la teua tasca i a la teua faena. I mentre que estàs en la teua tasca i en la teua faena, doncs en el cas del senyor Moya tindrà que estar en la biblioteca, no estarà demanant com s'ha pagat els cines que se van comprar en la platja de Gandia, o per què li han donat a un senyor, sense tindre diners, $1,500,000 per comprar-li la Citroën i al mateix temps aquell senyor continua venent cotxes. Això molesta, fora, que no cobren, que se'n vagin a casa. Estos polítics, però vostès, si no són polítics i s'han presentat a unes eleccions, què són en realitat? Negociants? No, jo crec que tot el món, des que estem així en l'Ajuntament de Gandia, hem sigut apoyats per un número de ciutadans suficients com per a tindre una representació. Claríssimament el Partit Popular ha guanyat i per tant té més representació i governa. Però tot el món té una representació i això s'ha de respectar en una determinada proporció, conforme s'ha fet sempre. I avui la realitat és que ens ha deixat sense ningú tipus de dedicació exclusiva i sense ninguna persona que ens coordina. Quan se'n va vostè? Jo, s'ha dit en el moment en què el plenari prenga la decisió d'eliminar les dedicacions exclusives de l'oposició, legalment estic declarat per llei incompatible com a funcionari municipal, a no ser que efectivament exercisca amb exclusiva. Perquè això és el debat, torna a insistir. No es tracta d'un estalvi, s'haver pogut rebaixar el sou, però mantindre la condició d'exclusivitat, que és la diferència entre una cosa i l'altra. L'exclusiva te permet dedicar-te, efectivament, a això, la resta no. El senyor Soler parla de les majories absolutes d'un partit, la primera vegada que es trau, sí, efectivament, és la primera vegada que s'ha tret, i jo crec que prou estem notant tots, prou estem notant, però no és la primera vegada que n'hi ha majories polítiques de govern, no és la primera. I al capdavall és el mateix, són el mateix número de regidors de majoria en un pleno. I que jo sàpiga, ninguna majoria política de govern que ha existit ha castigat el Partit Popular llevant-li les exclusives. Ninguna. Vostè podrà estar més content, dient, no hi havia proporcionalitat, bé, això és una altra qüestió, però llevar les exclusives i evitar que hi hagi ningú de l'oposició que es dedique amb exclusivitat a la tasca política, mai. Això ho sap vostè i això ho sap tota la ciutat. Sí, acaba en seguida, perquè efectivament, vostè parla
de que la responsabilitat no la dona l'exclusivitat a la feina, però nosaltres el que estem dient és la dedicació. La dedicació. Evidentment, el senyor alcalde d'algun lloc ha de menjar, si no menja del sou és perquè tindrà altres activitats i s'haurà de dedicar a aquestes altres activitats, no? Pues jo vull que un regidor, jo vull que un alcalde en la meva ciutat que es dedique, perdona, i vull també que si n'hi ha caps dels partits polítics per a poder exercir l'oposició també que es dediquen. Això és una decisió que no va tindre retorn i, des de luego, en una espiral de venjança... No, donem un pas més, anem a veure. No, donem un pas més, o si no, no avancem en altres assumptes. La prioritat del govern, ho va dir des de l'inici de legislatura, era sobretot potenciar turisme i comerç. Pensa continuar amb aquesta política de béns, encara no ha acabat, durant l'estiu, sobretot, ho ha dit vostè en diverses ocasions al llarg de l'estiu. Esta setmana hem conegut les dades de l'atur del mes d'agost a Gandia, que no són precisament bones. La pregunta seria si està donant els fruits que toca aquesta política de béns i si caldria replantejar-se les prioritats del govern. Crec que sí que està donant resultats positius. El que passa és que estem en una situació de crisi, jo crec que escapa a totes les possibilitats des d'una administració local. I cal repassar les dades, per exemple, de l'últim mes de l'atur, on indica clarament que en serveis són més o menys, en aquest cas són menys, han pujat les xifres de l'atur, o per exemple l'atur juvenil en la nostra ciutat que ha baixat. I a més, si comparem una ciutat com Gandia en altres de característiques similars, com Benicàssim o Benidorm, la nostra ciutat també s'ha comportat millor front al paro en aquest últim mes que aquestes dues ciutats o que la mitja de la Comunitat Valenciana o la mitja d'Espanya. Però és que és del que ha viscut la nostra ciutat pràcticament des de sempre. Comerç i turisme són els dos pilars sobre el que el Partit Popular està fomentant per la seva política econòmica i anem a continuar fent-ho perquè consideren que és així. Jo crec que han tingut un estiu i així ho reflecteixen les dades oficials de l'INE, on l'ocupació a la nostra ciutat ha pujat de forma considerable, mentre a altres ciutats com Gandia o inclús la Comunitat Valenciana d'Espanya aquesta mitja ha baixat de forma considerable. Després podríem parlar del gasto, si ha sigut més o menys, però bé, l'ocupació, és a dir, la gent que ve a la nostra ciutat s'ha incrementat, també s'han incrementat els visitants estrangers, jo crec que és positiu i és un filó per al que hi ha que treballar en els pròxims anys. Ja amb el pla d'ocupació, senyor Soler, està donant els fruits que s'esperava? A nosaltres sempre ens agradaria més i ens agradaria que foren molts més els contractats. En tot cas, jo crec que és una bona proposta que el govern de la ciutat va iniciar en el seu moment, dotant-lo de lo que és important en política, que són diners. 2,5 milions d'euros és una quantitat importantíssima que altre municipi de la Comunitat Valenciana o d'Espanya, del tamany de Gandia, no està invertint aquesta gran quantitat. I a més volien que fos una qüestió consensuada amb els partits de l'oposició i amb els sindicats, amb la patronal empresarial i tots els agents econòmics i socials. Se pot millorar? Per supost que se pot millorar i per això tenim que escoltar a tot el món, perquè per al govern de la ciutat hi ha una cosa claríssima. La nostra principal preocupació i ocupació és rebaixar aquestes xifres d'atur, és generar expectatives d'ocupació per als nostres veïns. I per això necessitem la col·laboració de tots i a mi m'agradaria, jo crec que fins ara, hi ha excepcions, però fins ara l'oposició s'ha mostrat col·laboradora i participativa en aquest assumpte, jo tinc que agrair-ho, és l'única eixida que tenim que fer. Nosaltres tenim les ferramentes molt limitades en els ajuntaments per tal de generar ocupació, però encara així no se pot fer. També necessitaríem que l'economia repuntara a nivell estatal per tal de que tot fora més positiu. Però en tot cas ja anem a encetar aquest pla d'ocupació social que és necessari per a aquesta gent que està exclosa socialment i que té una situació molt, molt complicada i anem a encetar tots els camins i les línies d'actuació que siguin necessàries per a que cada dia més siguin les persones ocupades en aquesta ciutat. Una cosa sí que estan tots d'acord, que un ajuntament no té les eines per a poder crear llocs de treball. També pot fer coses, però evidentment generar treball el genera el sector privat, les empreses, i si l'economia, que és una variant macro, i la política econòmica la marca el govern, no va en el bon camí, és molt difícil. Nosaltres podem ajudar, incentivar, que és el que nosaltres sempre diem en l'oposició. Sí, ho diem en l'oposició. Nosaltres diem que des de l'Ajuntament
hi ha ferramentes, són escasses i limitades i les possibilitats són reduïdes, però cal aprofundir en aquest sentit. I en aquest moment nosaltres el que criticàvem era que per al govern, en aquest cas del Partit Socialista que liderava José Manuel Orengo, nosaltres enteníem que la seva principal preocupació no era el paro ni el treball, eren altres qüestions que ara no cal entrar, però i això és el que criticàvem. Política de béns, pla d'ocupació, senyor Orengo? A veure, jo feia una sonrisa un poc trista, no? Perquè un any després del govern del Partit Popular, que és de veres que va en un ambient de desesperació per a moltes persones, va prometre menys impostos i ara empleo, doncs tenim 1.000 parats més a la ciutat de Gandia. Jo ho he dit, no és una responsabilitat exclusiva ni tan siquiera principal d'un alcalde el poder solventar el problema del paro. Un alcalde no pot donar-li feina a tot el món, però un alcalde sí que pot fer coses. Jo les intentava i li demanava a l'actual alcalde i a l'actual govern que feren el mateix. Nosaltres hem intentat donar la mà i col·laborar en tot allò que tinguera que veure en coses importants, perquè està bé que ens barallem, però quan hi ha coses importants doncs tenim que arrimar l'ombro. Nosaltres hem apoyat el pla d'ocupació, hem apoyat i hem agraït que es destinaren 2,5 milions d'euros de l'Ajuntament de Gandia, que és un esforç molt important i que reconeguem per a que un important número de persones pogueren tenir una oportunitat per a trobar feina. Clar, som oposició i tenim l'obligació de vigilar com va això. I dels 2,5 milions d'euros han gastat 300.000 euros. 2,2 no. I estem en el mes de setembre, si no em falla en setembre. Clar, com pot ser que n'hi hagi molts parats que necessiten treball i que tinguem diners aprovats per tots, aplaudits per l'oposició al senyor alcalde, i que aquests diners no estiguen gastant-se, quan altres diners en altres coses estan gastant-se a mans plenes. Jo crec que el comerç avui en el centre històric no està content. Este estiu ha sigut molt mal estiu per al centre, tant els restauradors com els comerciants no paren de queixar-se. N'hi ha una espècie de pugna estúpida entre platja i ciutat, quan la platja i la ciutat és tot ciutat i platja. I en aquest cas s'ha abandonat un poc el centre històric, que és el motor comercial i el que és el comerç urbà. No s'està prestant atenció i el resultat el veiem ahir. No paren de tancar tendes en plena centre de la ciutat, que és el lloc de major qualitat urbanística. En la platja és de veres que se fan coses, moltes coses, algunes d'elles no tenen massa sentit, altres sí, nosaltres les hem recolzat. Per exemple, la campanya a tota Espanya per a que vinguera la gent a la platja de Gandia, nosaltres la recolzarem. Altres qüestions que estan costant-nos un dineral per a que tinguem una actuació un dia i regalem no sé quantes entrades, doncs ens costa una miqueta més de recolzar. El bar que està al costat del concert se beneficia, però el que està 3 carrers més per allà, la veritat és que no. I després n'hi ha una cosa que no parlem mai, que és importantíssima, i és la indústria. Així tenim indústries banderes que estan aguantant com a jabatos, Duz de Sol, tableros faus, a poc pareix que se'n vaig anant. Jo no dic que sigui culpa del senyor alcalde, però dic que tenia que estar damunt, cartonajes i la microindústria que també té la ciutat. Si fem com en la Comunitat Valenciana, se'n recorda vostè allò de Camps? Grandes eventos, Fórmula 1, somos los mejores, i al final s'han vist les vergonyes i tornem a fer-li cas als empresaris, a lo que ens diuen els empresaris de la comarca de la Safor i a lo que estan dient els empresaris de Gandia i els empresaris de la Comunitat Valenciana, diguem, deixen-se'n ja de tanta faràndula per a poder quedar bé en 4 amics i traure pit de cara a l'exterior i facin polítiques d'implantació d'empreses i de polítiques industrials. Un any després no existeix un gabinet en l'Ajuntament de Gandia encarregat de que vinguin empreses a instal·lar-se en aquesta ciutat donant-nos facilitats. Un any després no sabem res d'iniciatives com la instal·lació d'un hospital tipus 9 d'octubre, no sabem res de la instal·lació de la Universitat Catòlica, coses, serveis que donen puestos de treball a persones que en aquests moments no en tenen. Jo li demanaria al govern que es centrara més en aquestes coses i menys en fer oposició de l'oposició i que se centrara menos en dir cada vez que te portas mal te castigo y quito el sueldo a uno de los tuyos. Señor Moya.
A veure, nosaltres no farem mai demagògia del tema de l'atur, ni la vam fer abans ni la farem ara. En percentatges del 25% d'atur o del 50% de l'atur juvenil, jo no sé d'on trau les dades de que ha baixat l'atur juvenil en la ciutat, no sé d'on les trau, però a més les xifres, evidentment no se pot fer demagògia perquè el problema és seriós. Ja hem dit moltes vegades que qualsevol esforç ens sembla positiu, però l'esforç que s'està fent no és suficient, entre altres coses perquè no està donant els resultats que tots voldrien. Estem parlant de 50 contractats sobre 1.000 previstos o desitjats, o almenys amb cobertura econòmica per a 1.000, doncs la veritat és que no és per a estar satisfets de cap manera. Avui tenim més aturats que hi havia en el mes de maig, el mes de juny del 2011, és a dir, hi ha més aturats amb Torró que amb el senyor Orengo. Això és una realitat, però un moment, ni és culpa del senyor Torró ni era culpa del senyor Orengo. Ara bé, ho dic perquè sí que és de veres que això va ser un tema en el que el Partit Popular, l'anterior legislatura, bé. Però el que jo no estic d'acord és en que l'Ajuntament no puga fer absolutament res. Evidentment no va poder solucionar el tema de l'atur, però sí que se poden fer coses. I efectivament en aquesta línia nosaltres no ens cansem, i en la línia que comentava José Manuel, no ens cansem, ho hem dit 1000 vegades ja, han coincidit en molts programes en els que ens haurà escoltat dir que tenim pendent el problema de la creixent desindustrialització de la ciutat. I això és un gravíssim problema. I tenim la necessitat d'encetar la possibilitat de la presència d'indústria, sòl industrial. Jo això he de treure un retret, és que van perdre l'oportunitat en el govern del senyor Orengo, en Sancho Llop, que s'haver pogut dedicar a això i desgraciadament l'hem perdut completament. En aquests moments no n'hi ha ni un pam de sòl industrial disponible en la ciutat. Perquè efectivament no podem fiar-ho tot al turisme i al comerç. El comerç s'han tancat 1.500 comerços en els últims anys i per a nosaltres el turisme no va ser suficient. Faig un parèntesi i aprofite. Nosaltres anem repetint-ho. Ja arribarà algun dia en el que suposa que podrem sentar-nos a parlar. Ho dic perquè el senyor Soler ens demana sempre col·laboració, però nosaltres llancem idees i ni siquiera s'estudien. El tema del foment del cooperativisme, el tema de la possibilitat de la instal·lació de xicotetes empreses o d'autònoms, però també amb l'ajuda de la inversió en fórmula de microcrèdits, això està funcionant en molts llocs. Així no n'hi ha manera de que s'assentem. Però com diem, no podem fiar-ho tot al comerç, no podem fiar-ho tot al turisme. Turisme, no anem a negar que ha estat un estiu convuls. Ha estat l'estiu, de luego, més entretingut dels últims anys. Així se parla de que han vingut més que mai. Jo no sé si és de veres que han vingut més que mai. Pot ser, però crec que cometem un error, és fixar-ho tot en la quantitat, perquè a mi m'interessa parlar de la qualitat. M'interessa parlar de quin tipus de turista ve. Jo sobre la qualitat tinc molts dubtes. Des luego, si Gandia, l'aparador que va fer per ahir públic, el que anem a vendre és efectivament el Gandia Shore i altres lindeces, des luego de la qualitat anem a dubtar. Però és que també dubte del número. Han vingut no sé quants més, no ho sé, és possible, però van a tornar. O sigui, amb el que s'han trobat, van a tornar. I encara més, d'aquells que venien d'una manera permanent van a continuar tornant. Ho dic perquè ens hem alegrat d'eventos, ens hem alegrat de moltíssimes coses que estaven sent qüestionats per per centenars de veïns que es reunien en assemblees multitudinàries criticant el soroll i criticant tot això que precisament està promocionant el govern. A veure si compensa, perquè, clar, si estem fent coses que els nostres turistes tradicionals critiquen, jo no sé si van a tornar. Això pel que fa a la quantitat. I, torno a insistir, ens preocupa moltíssim també la qualitat, que és el que teòricament tots busquem. Acabar l'estiu dient, han vingut no sé quants mils més, però, clar, si no han aportat econòmicament res, la veritat és que no. I aquests estudis jo almenys no els tinc i crec que pagaria la pena que ens assentàrem i que ens ho explicàrem, perquè, amb tots els meus respetes, que ells, els regidors de turisme, el senyor Soler, en un full diguent no sé quantos mil més, jo, perdone, no és faltar-li el respecte, però jo no m'ho crec, perquè tenim massa mostres de... Ens queden 5 minuts, així que ràpidament contestar i tancar. Comença per el final.
són dades de l'INE. L'INE és l'Institut Nacional d'Estadística, potser com vostès té aquesta ramaleta independentista, per això no se'ls creu tant perquè són de l'Estat. Però en tot cas són dades oficials, en aquest cas d'un organisme estatal, i per tant nosaltres es mereixen tota la credibilitat i estan a la seva disposició. Si vols jo us el passi, si no a través de la web es podrà trobar. Jo sí que coincideix a l'inici de la seva intervenció amb el tema de la indústria, crec que hi ha que aprofundir en aquest sentit. El que passa que també la indústria està com està, i està en crisi, i les empreses cada dia deslocalitzen més les seues fàbriques i és dificultós en aquest sentit poder encetar aquesta via, encara que estic d'acord que és necessari. Les crítiques del Sori de la platja, bueno, efectivament és un model que tenim de platja que no ha fet el Partit Popular, tampoc el Bloc, crec jo, però sí que és un model que està i que les queixes són reiterades també quan governava el Partit Socialista, precisament per aquesta configuració, perquè no ha sigut el Partit Popular que ha donat determinades llicències a determinats pubs o determinades discoteques. Això no ho ha fet el Partit Popular i d'això també se queixa la gent. Hi ha que posar les coses al seu lloc. Ja tancant, senyor Sí, doncs molt ràpid, perquè ja contestant-li a José Manuel Orengo, i no m'agrada fer política ni crítica d'això, del tema de l'atur, però en tot cas, el gran empleo de José Manuel Orengo en campanya era prometre 2.200 llocs de treball quantificats. 2.200 llocs de treball. Encara no mos ha dit a on. O sigui, si vol fer crítica i vol fer demagogia en aquest tema, jo crec que vostè pot eixir perdent, perquè va dir 2.200 llocs de treball. Els diners del pla d'ocupació s'invertiran de forma íntegra en ocupació, perquè és el nostre compromís i crec que és tasca de tots millorar aquest pla d'ocupació. I la pugna ciutat-platja, bé, no ha sigut el Partit Popular que ha configurat aquest model de ciutat. Vostès han governat 28 anys i tenen molt a dir en aquesta qüestió. Un minutet. Mira, en 28 anys hem fet moltes coses bones i algunes ruïns. El que està governant ara és el que ens té que demostrar les coses bones que està fent i reconèixer també totes aquelles ruïns. No justifica el tirar la vista cap arrere, el poder agarrar i lliurar-se dels pecats actuals. Jo en el paro no faig demagogia. El que li dic és que dels 2,5 milions en el mes de setembre tenim 2.100.000 euros que encara no s'han gastat. I el que demana és que se gasten en el període de setembre a desembre, perquè en 9.000 parats no n'hi ha ningú millor gasto que ajudar a les persones que en aquests moments no tenen ingressos. I sobretot aquelles persones que potser els falten 3 mesos per poder treballar o poder tindre algun tipus de protecció social de l'Estat o de qualsevol altre lloc. I nosaltres defensarem això, i no és sols que ho defensarem, sinó que estem votant-li a favor totes les coses que tenen que veure en empleo, tot i sabent que d'alguna manera ens estem corresponsabilitzant en el resultat. Però volem que l'any que ve n'hi hagi 2,5 milions més d'euros mentre que tinguem aquestes circumstàncies de 9.000 parats. I no vaig ser jo el que va dir ahora empleo y menos impuestos i ha acabat pujant la contribució, l'IVA, el super-IVA cultural del 8 al 21, totes les taxes municipals, però no així en Gandia, en tots els puestos, va ser el Partit Popular. No vaig ser jo el que dia voteu-me i solventarem i l'economia funcionarà. 2.200 llocs de treball, José Manuel. Vas prometre 2.200 llocs de treball. I si fora en aquests moments un alcalde amb majoria absoluta, segurament en els 4 anys podrien fer 2.200 llocs de treball. Doncs digues on. Vostè, de moment, n'ha destruït 1.000 més. Diga vostè on. Col·labora en el govern. Se torna el senyor Moya, senyor Orengo, ho sé moltíssim. No me deixa dir-li on, ni m'ho deixa dins ni m'ho deixa fora. Dins quan vulgui. La Universitat Catòlica tenia que vindre i no sabem quan té que vindre. El projecte del port s'ha abandonat per complet per a fer un bulevard. L'Institut d'Investigació que tenia que col·laborar en empreses s'ha abandonat per a poder començar a fer xiringuitos i pubs. En aquest model de pantojes i panderetes, vostès sí, podran regalar milers d'entrades per a que la llet set d'esta ciutat estigui ben contenta escoltant la Pantoja, però no van a solventar ni el problema dels joves. Hi havia molts votants del Partit Socialista en el concert de la Pantoja. Molts votants del Partit Socialista, de la llet set de Gandia. I segurament pagarien la seva entrada, a diferència de la gent del PP. És el torn del senyor Moya i acabem ja. Això sí que no sé. Jo no sé de la gent que va anar a veure la Pantoja qui votava. Jo tampoc. La veritat és que jo no li pregunto però jo sé qui no pagava. A la gent, companys de José Manuel. A qui votava. Sí, jo ja sé qui no pagava. Nosaltres, respecte al tema que ens ocupava, jo crec que és el més seriós, anem a continuar aportant idees, i això és el nostre compromís, idees com les que venim abocant des del principi de tot el pla d'ocupació, que ni s'han aprovat ni s'han desestimat, simplement. Nosaltres cada vegada que hi ha oportunitat i l'home mos ho requereix, el senyor Soler mos ho requereix, nosaltres ho aboquem, però després no hi ha ningun lloc on se mos diga mira, això ho hem estudiat pensant que no, això pensem que sí.
No? Però bueno, nosaltres continuarem fent-ho. I continuarem fent-ho, encara que a partir d'ara ho farem en els ratets que puguem, en el temps que ens deixa les nostres feines, perquè la majoria absoluta del Partit Popular ens ha llevat l'exclusiva, però cuidao, sí que els ho exigirem al govern municipal, que a partir d'ara és molt més responsable de manera absoluta del que passa, perquè ells sí que tenen 14 persones treballant amb dedicació exclusiva, i per tant cobrant evidentment d'això. Ho dic també per les possibles conseqüències de les decisions que prenen, que efectivament nosaltres ens sentirem molt més capacitats per exigir-los en solitari. Fins ara eren copartíceps amb bona voluntat també de poder aportar coses, però ara la veritat és que no se'ns podrà demanar que aportem tant, sin embargo nosaltres sí que estarem capacitats per exigir-los a ells moltíssim més. Senyor Soler, senyor Orengo, senyor Moya, moltes gràcies i pel bé de tots que siga un bon curs polític. Tornem la setmana que ve. Adéu.